La Marina posa: jo de gran vull ser petit. Jo de gran vull ser petit. Bona tarda, tenim la meva samarreta. Està una mica mal escrita, perdoneu les faltes. Bé, el conte que us vaig explicar és un conte en el que potser us sentiu una mica identificats amb la protagonista. La protagonista era una nena petita que tenia 9 anys. Es deia Mar, i vivia en un poble molt petit. Tan petit, que no tenia ni biblioteca, no tenia ni museus, no tenia ni piscina. Aquell poble no tenia res, només tenia cases, gent, vaques, ovelles, algun pastor, res més. La Mar tenia una mare que treballava a la formatgeria del poble, tenia un pare que era ramader i tenia un germà gran, l'Arnau. Ella tenia 15 anys. La Mar, des que havia nascut, sempre havia escoltat els contes del seu pare. El seu pare cada nit li explicava un conte abans d'anar a dormir. Però quan ella va néixer, el pare va decidir que només ho faria fins que ella fes 10 anys. Després ja seria prou gran. Quan la Mar, un mes de juliol, va fer el 10è aniversari, al bufar les espelmes, 10 espelmes, tots ho sabem, va tancar els ulls i va dir: desitjo que els contes no s'acabin mai, sisplau, que no s'acabin mai. I va bufar. Va bufar les 10 espelmes. Ja sabeu tots que si bufes totes les espelmes del pastís, els desitjos es compleixen. Però això la Mar encara no ho sabia. Així que aquella nit, quan se'n va anar a dormir, el seu pare no va entrar a l'habitació a explicar-li un conte. Però ella, que era espavilada de mena, va decidir que se l'explicaria amb ella mateixa. Va escollir un conte, més que un conte, una història gran, per això ja no era un conte, que li agradava molt. Era la Matilda, de Roald Dahl. Coneixeu la Matilda? Sabeu qui era? Sabeu que la Matilda també era una noia que li agradaven molt els contes i cada dia se n'anava a la biblioteca a llegir. A ella li encantava la Matilda. Voldria anar a la biblioteca cada dia, però el seu poble era molt petit i no tenien biblioteca. El dia següent, quan es va llevar, va pensar que havia de trobar una alternativa al tema d'explicar-se amb ella mateixa els contes, perquè era força avorrit, la veritat. Així que, un cop va ajudar el seu pare amb les vaques, va sortir de casa, la porta se'n va corrents i va anar cap allà on vivia l'avi Manel. L'avi Manel era un home molt gran del poble que vivia des de sempre, des de ben petit allà, i tothom deia que sabia moltes coses, que sabia moltes històries. Va trucar a la porta, li va obrir l'avi Manel. Mar, petita, què hi fas tu aquí? És que mira, Manel, resulta... I li va explicar tot el que li passava. Li va explicar que no li volien explicar més contes. Sisplau, Manel, tu em podries explicar una història? Una història ben maca, sisplau. Clar que sí, petita, passa. I l'avi Manel li va explicar la història d'en Joan de Calafont. Qui és en Joan de Calafont? Va dir la Mar. En Joan de Calafont era un noi que vivia al costat de la Font del Pardal. La Font del Pardal del poble. La coneixes? Sí, la Font del Pardal. La Font del Pardal. Era allà al costat on vivia en Joan de Calafont. I resulta que aquell noi s'havia munyit 3 vaques a la vegada. 3 vaques a la vegada. Sí, 3 vaques a la vegada. I li va explicar tota la història d'en Joan de Calafont. La Mar, quan va acabar el conte, se'n va anar cap a casa corrents i li va explicar a la seva mare la història. L'endemà, quan es va llevar, va decidir que tornaria a fer el mateix. Però no tornaria a molestar l'avi Manel, que pobre, ja li havia explicat una història. Així que se'n va anar corrents cap a casa la senyora Antònia. La senyora Antònia també vivia des de sempre allà al poble. Tothom deia que tenia molta imaginació, així que ella va pensar que seria el millor lloc on anar. Quan va arribar a casa de la senyora Antònia, li va explicar amb ella també el seu problema. I ella, molt agraïda, la va fer passar i la va fer seure. Ara t'explicaré, Mar, quin és el conte de la Caputxeta Carbassa. La Caputxeta Carbassa? La Caputxeta Carbassa no, m'està prenent el pèl, la Caputxeta era vermella, tots ho sabem. Que no, que aquella Caputxeta era Carbassa. Resulta que era una noia a qui li havia agradat molt el conte de la Caputxeta vermella que tu coneixes. I li va demanar a la seva mare que li fes una igual com la del conte. Però la seva mare no en tenia de tela vermella. Així que va agafar un tros de llençol vell, el va estripar, va agafar suc de carbassa, va mullar tot el llençol i li va donar a la nena. La Mar va pensar que sí, que realment la senyora Antònia tenia molta imaginació. Però quan tot just estava pensant això, la senyora Antònia es va aixecar,
va obrir un calaix i va treure un llençol tacat de suc de carbassa. Li va donar amb ella. Li va dir, té, és que resulta que a mi ja no em va bé. Ai, la mare, que contenta que es va posar, que contenta. Li va dir, sí, el cuidaré com un tresor aquell llençol. Caputxeta, és una caputxeta, no un llençol. Sí, una caputxeta. La cuidaré molt i me la posaré sempre. Molt bé, molt bé. I la Mar se'n va anar corrents i li va explicar a la mare, li va explicar al pare i li va explicar al seu germà Arnau què havia trobat allà a casa de la senyora Antònia. L'Arnau es va sorprendre molt. Ja n'havia sentit a parlar jo de la caputxeta carbassa, però no sabia que fos de veritat i molt menys que fos la senyora Antònia. L'endemà va tornar a fer el mateix. Se'n va anar corrents de bon matí a casa d'una amiga seva. Aquesta amiga venia de la Xina, es deia Xinlu, i sabia que el seu pare li podia explicar moltes històries d'allà, de la Xina. Efectivament, van seure la Mar i la Xinlu a terra, en una catifa, i el pare els va explicar la història d'en Bu. Sabeu qui era en Bu? En Bu era un os panda, que tenia un problema, i és que no li agradava el bambú. Li agradaven més les galetes d'arròs. Però clar, la mare d'en Bu deia que s'havia de menjar el bambú, com els nens d'aquí diuen que ens hem de menjar la verdura. Doncs igual, en Bu havia de menjar bambú. I el pare de la Xinlu li va continuar explicant tota la història. I així anar fent dia, i fins que es va fer famós arreu del poble. Tothom sabia que la Mar buscava contes, que la Mar buscava gent que li expliqués els millors contes. I de tot arreu sortien voluntaris per explicar-li històries d'aquí, d'allà, reals, fantàstiques. Un bon dia, però, la Mar va tenir un problema. Es va posar malalta. La Mar va agafar una febrada, un encostipat, una galipàndria, i a més aquell dia resulta que plovia. La mare li va dir, no, tu no surts de casa amb aquest refredat i amb febre que t'empitjoraria. La mare es va quedar molt trista i ja gairebé plorava. Quan l'Arnau va entrar, va tocar la porta de la seva habitació i li va dir, què et passa, germaneta, que estàs tan trista, què et passa? És que la mare no em deixa sortir, és que la mare diu que com que estic malalta no puc sortir, perquè si no m'empitjoraria el refredat i ara aquí, qui m'explicarà el meu conte a mi? L'Arnau, que era un bon germà, jo t'explicaré un conte, germaneta, vols que te n'expliqui un? Sí, sisplau, Arnau, explica'm un conte. Doncs mira, aquest és el conte d'un pirata. Un pirata que se'n va anar a voltar per Barcelona, buscava el mar però es va perdre per les Rambles. Li va explicar tota la història d'aquell pirata tan entremaliat. I quan va haver acabat, la mare es va posar a pensar, d'on l'has tret aquest conte? Home, de la biblioteca del poble del costat, que m'hi vaig acostar amb la bicicleta. Però per què no m'ho havies dit abans, això, Arnau? Per què? No sé, no hi havia caigut. Es va incorporar una mica del llit i allò com qui no vol la cosa, com qui vol demanar alguna cosa i no sap què, no sap com. Arnau, sisplau, tu em podries portar contes de la biblioteca? Sisplau. Ja se sap que els germans grans, quan tenen aquesta edat, de vegades agafen enrabiades que no saps com prendre-te'ls. Sisplau. Què? Sisplau, contes de la biblioteca. El que no sabia la Mar és que l'Arnau s'ho prendria també. Que sí, germana, que sí, que ja te'n portaré. Te'n portaré cada setmana. Cada setmana aniré a la biblioteca i et portaré contes. I va ser així com la Mar va solucionar el seu problema. El seu problema de no poder escoltar els contes que li explicava abans el seu pare. Ara la Mar ja és gran i en aquell poble ja hi tenen biblioteca. I ara és ella qui cada setmana va explicar contes als nens que volen anar allà i escoltar-lo. Així que conte acabat.